Emalla inicia les obres d'un col·lector i un tanc de laminació que evitaran en un 90% els vessaments d'aigües residuals a les platges de Palma. La inversió té un cost de més de 22 milions d'euros. I el termini de les obres és de 21 mesos. És una primera passa del pla de sanejament que, diuen, ha de culminar amb la construcció de la nova depuradora. El col·lector canalitzarà les aigües des de les avingudes de Palma fins als terrenys de la DAR 2. De vora la depuradora hi haurà una estació de bombeig i l'accés d'aigua pluvial i residual s'amagatzemarà en aquest tanc amb una capacitat de 50.000 metres cúbics. L'entam és una obra molt esperada que dona solució a un problema important que tenim des de fa molt d'anys a Palma, que són els vessaments a la mà, que fan que tinguem que tancar platges a l'estiu i que necessitaven una intervenció potent per aturar-la. Les obres es financen a través del cànon de sanejament, recuperat la passada legislatura, i són una primera passa per acabar amb el dèficit històric en inversions d'infraestructures hidràuliques. Això ve d'una feina feta que començar a la passada legislatura, després de molt d'any de sequera, mai més ben dit, amb obres d'infraestructura hidràulica, que és el que veníem vivint des de les Illes Balears. L'Ajuntament de Palma i la Conselleria de Medi Ambient demanen al Ministeri que acceleri la construcció de la nova depuradora de Palma. Es preveu que les obres, que tot just ara s'inicien, estiguin enllestides a finals de l'any que ve.